El jove Juan Cabarroso és un enamorat del hip-hop i aquest juliol ha muntat pel seu compte una sèrie de petits tallers relacionats amb aquesta temàtica. El primer, dijous, va portar un grupet de nens i nenes a una tarda d'esquate a la pista que hi ha al costat del pavelló. Són propostes senzilles que van quedar fora dels pressupostos de joventut i que el Punt Jove l'ataca a Padrina. El minicurset va anar a càrrec de l'esquater xilè establert a Cerdanyola del Vallès, Cristian Reyes. El monogràfic tindrà continuïtat aquesta setmana amb dues activitats més a la fàbrica. Estem intentant promoure una miqueta aquest esport, que és l'skate. A part estem fent uns altres tallers, com per exemple el taller de breakdance, el taller de rap, i bueno, estem fent cosetes així per promoure el hip-hop en si. El taller hem fet una miqueta d'exhibició del Christian, després ha fet una xerrada amb els nois i les noies, i bueno, jo crec que estan aquí practicant, estan fent cosetes i això surt en pràctica, si no es practica poc es pot millorar. Esta actividad me invitaron los chicos de acá, un tema de skate, una escuelita, un taller, un mini taller para los niños de acá. Y nada, súper bien, los niños lo tomaron súper bien, por mi parte también, súper contento. Y nada, anduvo bien, un poco de mostrarles lo que es para mí el skate, lo que me mueve y lo que me tiene acá también. Al principi no sabia pujar i baixar i avui m'han ensenyat a baixar i a pujar. Ell m'ha ensenyat de saltar una rampa i també a baixar. El que m'agrada més és lo de la rampa de baixar. Acompanyats de familiars que van seguir de prop al taller d'esquate, tots els participants van ser nens i nenes, alguns ben petits. S'hi van trobar a faltar alguns dels joves que regularment utilitzen aquesta pista. La realització de testos d'antígens en va poder ser el motiu.